gràcies, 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 gràcies. Gràcies, molt amables. Ja el sentiu. El públic que avui ens acompanya està format per falsificadors d'obres d'art. Us podeu aplaudir. Moltes gràcies. Benvinguts al Gran Dictat, el concurs que ens vol ajudar tots plegats a destrossar una miqueta menys el català. Jo sóc l'Òscar Dalmau i pertanyo al nombrós col·lectiu de gent que, quan s'acaba el sabó de mans, posa aigua dins de l'ampolla perquè duri més. A little less conversation, a little more action, please. All this aggravation ain't satisfaction in me. Jo us aniré llançant paraules maldites. Enjuague, alpargata, carcoma. El primer de vosaltres que sàpiga com es diu en català correcte, prem el pulsador i m'ho diu. La paraula maldita és ternura. Tendresa. Espardenya. Pedaç. Hem superat la prova de foc, que és la primera. Continuem sumant punts. Ara la frase desfeta. Ja saps com funciona, és que ja no t'ho explicaré més. Ho explico a la gent de casa, ella ha d'ordenar convenientment la frase desfeta. Diu així: pot dins el cor escriptori d'un, jo tinc nen, el tinc d'un al meu, temps. Atenció, que va directe. 10 segons d'una reunió, el millor que pot fer és no anar-hi. Sí, senyor, Octavian, vine cap aquí. Continuem sumant punts a la doble pregunta. El primer enigma diu: com es diu la professora? Pot viatjar en catifa voladora. El seu mascle és un cornut. Pacient. Pacient, sí senyora. Ja en tenim un, veus? Jo us ensenyo aquestes fantàstiques ulleres que no em posaré jo, sinó els nostres concursants, per participar a l'última prova classificatòria. Lletra a lletra. La primera paraula de l'Ester és esnob. Esnob. E-S-N-O. Correcte. Èczema. E amb accent obert, C-Z-E-M-A. Xinès. X-I-N-E, accent obert. No ens ho hem inventat, és el soroll que fa un tambor. Veniu tots tres aquí. Aquí comença el Gran Dictat. Primer nivell, 5 paraules. La primera és petxina. Càsting. Figaflor. Karaoke. Passem al tercer nivell. 3 paraules. Bluetooth. Washingtònia, vivisecció. Passem al cinquè i últim nivell. Una única paraula. Efemeròpters. La concursant que ha guanyat el Gran Dictat. La Ixissam. Així m'agrada, Rosa, amb força. Ja sabeu, el Gran Dictat, aquí, a TV3. Adéu-siau, que vagi bé.圣诞快乐，新年快乐。 وسنة سعيدة وكل عام وأنتم بخير. نبي سالدين بارك
Oh, en catalán, buenas fiestas, feliz 2010. Por más que trato de olvidarla,